Hola, bona tarda. Soc la Sílvia Chorri, una de les dietistes nutricionistes que va entrar aviat fa un any, no?, a atenció primària com a figura comunitària. I la meva companya és la Raquel París. ¿Vale? Ens hem dividit la presentació una mica entre les dues, ¿vale?, i la idea principal és donar-vos informació de la nostra feina, del nostre projecte. I, bueno, no sé, la idea principal és que la majoria de vosaltres potser coneixeu el dietista nutricionista del vostre CAP, i avui estem nosaltres dos en representació de tots els nostres companys per explicar les nostres intervencions, d'acord? Principalment és una figura per fer activitats grupals, però sí que és veritat que de vosaltres cap aquí podem fer alguna intervenció més. I, bueno, Raquel, si vols explicar una miqueta de tu. Gràcies, Sílvia. Bueno, bona tarda a tothom. I això, començo a explicar i al final hem deixat un apartat de preguntes, doncs, perquè ens pugueu preguntar el que vulgueu o fer-nos arribar necessitats o suggeriments que tingueu. Ai, vale, sí, clar, ho passes tu. Vale, perfecte. Vale, vaig a principi a fer una mica el que seria més intervenció individual, després la Sílvia us explica la part més grupal. Per una banda tenim la interconsulta amb iniciació a la dieta vegetariana o vegana, en cas de que tingueu doncs, famílies que demanen consell per iniciar aquesta alimentació o que ja la portin i tinguin dubtes o cregueu que necessiten algun suport, ens podeu fer aquesta interconsulta. Nosaltres valorem el cas i llavors podem venir conjuntament amb infermeria a fer doncs, aquesta visita més educativa per valorar doncs, què necessiten. I, bueno, és el que m'hi diu aquí, no fem seguiment d'aquests pacients, però bueno, seria així més puntual de poder venir a ajudar-los i detectar doncs, mancances que puguin tenir. Vale. Llavors, l'altra part seria aquesta de casos d'alta complexitat dietètica i nutricional que ens podríeu fer, doncs, per necessitats que tingueu, d'acord? Si teniu algun cas que no sabeu cap a on enfocar-lo o no sabeu quin tipus d'enfocament li heu de donar amb el punt de vista nutricional, doncs ens podeu fer la interconsulta. Ai, no em senten. La resta em sentiu? Vale. Vale, és que algú ha dit pel xat que no em sentia. Vale, perfecte, doncs segueixo. Doncs això, qualsevol cas que tingueu, doncs que no sapigueu com abordar-lo, ens podeu fer aquesta interconsulta, nosaltres ho valorem i llavors doncs, us donem resposta com a interconsulta i si valorem que és necessari fer aquesta visita presencial compartida, doncs evidentment que nosaltres estem superdisposats a ajudar-vos en aquest aspecte, així que us animo a que compteu amb nosaltres amb tot això, tot el que necessiteu. Següent, Sílvia. Gràcies. Llavors, ara aquí encetaríem una mica la part de l'obesitat mòrbida, que anirà lligada amb el que us explicarà la Sílvia de la part grupal. Per una banda, hi ha les obesitats mòrbides infantils, que serien, el criteri de derivació seria un excés de pes superior al 120% del percentil. Llavors, ens faríeu la interconsulta d'aquests casos i programaríem una visita presencial amb aquestes famílies. Amb aquesta visita, el que faríem és valorar si aquesta família és candidata a participar en un grup o a fer-li un seguiment individual de 4 o 5 sessions. Ara us concretaré millor perquè el tema de la individual de fer les sessions és únicament els que serien els nostres caps de referència. Llavors, després, ara a la següent diapositiva us deixo els caps que podeu, bueno, que podem oferir aquest seguiment individual. I bueno, d'un cop havent fet aquestes 4 o 5 sessions, que nosaltres les hem organitzat una mica perquè siguin un cop cada mes, cada 3 setmanes, per poder-ho allargar una miqueta més i al final ho enfoquem moltíssim a educació nutricional, es fa el retorn a medicina i infermeria perquè vosaltres continueu fent aquest seguiment d'aquestes famílies. Ai, Sílvia, següent. Oh. Vale. Perdó, és que penso que ho he de fer jo. Aquests serien els CAPs on es faria aquesta intervenció individual i a la resta de CAPs únicament es faria la intervenció grupal. A no ser que
fos un cas molt complex com el que us he comentat abans i anéssim puntualment a fer un acompanyament amb vosaltres, però molt puntual amb aquestes famílies perquè hi ha algun cas molt més complex i necessiteu algun recolzament i que aquestes famílies també necessitin una informació extra. Però en principi aquí únicament serien les individuals amb aquests CAPs i a la resta grupal i bueno, sempre prioritzant la grupal, evidentment. Som una figura comunitària i el que venim a fer és els grupals i a fomentar també tot, bueno, tot aquesta, el potencial que té la grupal, no? De l'enriquiment que suposa participar en una grupal i el suport que es donen entre ells. Aquí us hem deixat aquest algoritme una mica, que després us ensenyem on el podeu trobar, perquè està a web Lleida, no es veu gaire, em sembla, però bueno, simplement és una mica el seguiment que se segueix des de que es detecten aquests casos d'obesitat a la consulta, ens els deriveu a nosaltres i llavors fem aquestes entrevistes i decidim si va grupal o individual. L'únic que remarcaria d'això és que, si us plau, necessitaríem que quan ens feu aquesta derivació ens obríssiu el pla de cures d'obesitat, perquè bueno, és un requisit que ens demanen i també doncs, ho necessitem per si al final acabéssim fent aquesta visita individual. Següent. Aquí també està una mica explicat tot aquest protocol, bastant resumit, però bueno, no m'explayaré molt perquè tampoc vull avorrir-vos gaire amb tot això. Si ho necessiteu, us el podeu llegir i tot el que us he explicat seria una mica del resum d'això. Però bueno, una mica en general seria inicialment identificar aquests pacients amb diagnòstic d'obesitat mòrbida, si podeu fer una cerca activa i fer-nos aquesta derivació perquè nosaltres puguem començar a fer entrevistes i grups, doncs fantàstic. Si no, a mesura que us van arribant a la consulta, si penseu anar-nos els derivant. Llavors, una mica doncs, el que us he comentat d'obrir el pla de cures i també important que detecteu doncs, famílies a poder ser motivades. Evidentment, per participar en grups has d'estar motivat, per venir a l'entrevista individual i fer les sessions, està bé que estiguis implicat com a família i motivat per fer el canvi al final. Però bueno, entenem que a vegades això és complicat, però al final, bueno, incentivar les famílies a conscienciar-les a que és necessari doncs, millorar els hàbits en general. Següent. Llavors aquí entraríem a la part de la nostra visita, diguéssim, de l'abordatge nutricional. Fem una valoració, passem un test, parlem amb la família, la coneixem, que ens expliquin una mica doncs, quina situació, quines rutines tenen, quin tipus d'alimentació porten. Llavors, també, conjuntament, aquesta entrevista, en principi, s'acostuma a fer amb el referent de benestar emocional de cada CAP per també treballar l'entrevista motivacional, detectar quines necessitats tenen a nivell de canvi d'hàbits, estigma de l'obesitat que puguin tenir, etc. Llavors, aquí, aquest punt 3 seria una mica el resum del que faríem. Potser m'estic liant una mica, no sé si m'estic explicant bé, però seria una mica el que es fa tant individual com grupal, perquè al final es fa una mica el mateix, l'únic que, evidentment, amb una individual doncs, es personalitza molt més amb aquella família, en canvi amb una grupal doncs, la intervenció és més general. I un cop tant acabada la intervenció individual com grupal, són famílies que seguirien doncs, amb infermeria i medicina com fins ara. Vale. Bueno, pues realment, com deia la companya, la Raquel, sí que és veritat que bàsicament els temes que tractarem tant en l'activitat grupal com en les sessions individuals seran els mateixos i en els CAPs de referència a data d'avui sí que podem fer sessions individuals amb aquestes famílies. ¿Vale? Sí que deixarem ben clar que són 4 o 5 sessions. Les intentarem allargar, tal com ha dit la Raquel, el màxim de setmanes i mesos perquè sigui un temps més llarg que el que podem fer en altre suport a nivell nutricional. Però que la idea és que després el control o el seguiment el continuï fent infermeria o medicina i sempre que hi hagi qualsevol que torni a haver algun problema que el
que estem molt contentes de formar part d'Atenció Primària, que podem donar molt valor, no?, i enriquir molt tot el que fa educació nutricional en aquest àmbit i que, bueno, que estem aquí per sumar. ¿Vale? En la primera sessió, pues, deixaríem, després de fer l'entrevista, ¿vale?, això només són els caps de referència de cadascun dels dietistes nutricionistes. ¿Vale? La sessió 1 explicaríem el número d'intervencions, li explicaríem a la família i com li donaríem un registre dietètic per comentar, d'acord? I llavors, a partir d'això, poder fer petits canvis a nivell nutricional. ¿Vale? També valoraríem l'activitat física i li explicaríem la importància de que fossin una família proactiva i que el nen participés en activitat física, no només anar caminant a l'escola o a l'institut, sinó que s'han de fer altres activitats, no? Donar valor a que no només és l'alimentació el que influeix en l'estat físic dels nens, que hi ha més factors, d'acord? L'explicació del plat saludable, ¿vale? No entraré... cap petit objectius amb la família. Que sigui la família qui decideixi quins canvis vol fer per la propera visita, no? Perquè potser jo veig molt clar quin canvi ha de fer, però ha de ser la família qui estigui disposada a assumir aquest canvi, d'acord? En la següent sessió, doncs, bueno, doncs, resoldríem els dubtes, preguntar la valoració de com anar, què ha costat més i retornar a donar valor a l'activitat física, no? Una mica picar pedra en aquest sentit, que l'alimentació és important, però l'activitat física ha d'anar acompanyada. Portin etiquetes dels productes que acostumen a consumir, no només el nen, sinó a nivell familiar, no? I explicar la diferència entre l'estil de vida i la dieta. Insistir en que els hàbits familiars són importants i que no només el nen el que s'ha de ficar a dieta. Vale? Perquè a vegades ens trobem fàcils que el nen menja una cosa però la resta de família continua amb els hàbits alimentaris no saludables. Pues no, recordar la importància de que és tota la família que s'ha d'unir en aquest canvi, no? En aquest estil de vida saludable. Més teòrica de la part d'etiquetatge, no? De tots els productes que se'ns han portat etiquetes, no? Pues que valorin que potser estan menjant coses que pensen que són saludables, no? Les galetes digestives o galetes que... Estic donant les galetes perquè potser és el més comú que es trobeu, no? I explicar-los pues, que, bueno, pues, que s'han de fixar en l'etiqueta, en què s'han de fixar, que han de mirar i que puguin comparar, ¿vale? Bueno, donaríem un material de suport perquè se'l puguin endur a casa, que el puguin mirar, no? Un tríptic d'etiquetes i com hauria de ser un rebost. En la sessió 4 anàvem valorant tots els canvis que han anat fent, si fa falta, pues, farem l'explicació, no?, de la composició corporal, dels canvis que estan passant tant els nens com els adolescents, que és important que estiguin ben alimentats, ¿vale? No només perquè estan en etapa de creixement, sinó per gaudir d'una bona salut. Tornem amb l'activitat física i recordar els objectius i compromisos que estan realitzant per fer petits canvis, d'acord? I la sessió 5, pues, bueno, pues, podríem tornar a... que n'hi ha molts, i bueno, que si a nivell familiar han acollit el que volien, no? Si realment han fet un compromís, han fet canvis, si està constant, no. Bueno, valorar una mica totes les intervencions més personalitzades, d'acord? I tornaríem a fer la derivació a infermeria, ¿vale? Faríem retorn seguiment. Alguna pregunta amb això? Bueno, després al final és això. Responem a totes. Vale. Les activitats grupals, que això sí que seria a tots els CAPs, ¿vale? Pues seria enfocar diferents temes relacionats amb l'estil de vida dels nens, d'acord? Encara tant l'alimentació, però també participaria la persona de referent de benestar emocional i comunitari, els psicòlegs que tenen també atenció primària, ¿vale? Per el tema dels límits, no? Que han de marcar normes, que han de ser, o sigui, el nen... Tu, si li ofereixes l'eixir del supermercat el que vol, possiblement no vagi a per les pomes ni els plàtans, no? O sigui, que, pues, explicar que són els pares, no?, que ha de ficar els límits. Realment són ells els que compren i cuinen el que han de
menja els seus fills. Després faríem també una sessió dels bons hàbits alimentaris, no? Pues encara a tota la família, i bueno, donar la importància dels mals hàbits, no? O sigui, pues el menjar en família, normes, horaris, bueno, etiquetes, el saludable també el faríem, ajudar o donar idees de com crear un menú setmanal, no? Perquè la típica la consulta és que te diguin, no, si tot això ja ho sabem, no? O sigui, quan els expliques l'alimentació, tothom ho sap el que ha de fer. Però per què no ho fa? Pues potser a alguna família li falten les eines necessàries per poder crear un menú saludable. I, bueno, ara activitat física, si en algun cap compteu amb la figura de l'EUPAP, però no és a tots, i recordar la importància de l'activitat física també seria molt important, ¿vale? Recordar-vos que la derivació es faria en l'agenda del NUT i, bueno, que ens fiqueu, si en penseu, el comentari de a quina activitat grupal, que en aquest cas ja ho veiem que és d'edat pediàtrica, però, bueno, així, si ho veiem anotat, ens és més fàcil. Els protocols, tant el protocol d'obesitat com d'interconsultes a dietètica i nutrició, ho teniu penjat a web Lleida, ¿vale? A l'apartat de professionals, dintre de la nostra carpeteta. A part, allà també trobareu un material que podeu utilitzar sempre que ho trobeu necessari. I, bueno, no sé, ara potser el torn de preguntes, necessitats, que detecteu i que no s'estan tenint en compte, o idees i suggeriments i els nostres contactes, ¿vale? Estem en representació de la resta de companys. Alguna cosa més, Raquel, que ens afegi? No, res. Hi ha algunes preguntes al xat. Vale, espera. La presentació, si us sembla, que si no, no les puc veure.